Molt bon dia, Riders. Comencem avui una ruta off-road, com no, creada per l'Albert Calvet, el nostre road líder sènior del club. I avui només som tres, l'Alfredo, l'Albert i jo, i farem una ruta des de Rourell, població molt propera a Tarragona, fins a Miami Platja. I la idea és veure què tal se'ns dona l'off-road. A veure si em podem posar en pràctica tot el que vam aprendre el dissabte passat amb Twin Trail. ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Cuidado, Alfredo! Collons! Hem tingut que avortar el primer tram off perquè ha començat fort. De fet, jo he tingut una caiguda tonta, però ha sigut una caiguda. Hòstia! Ai! Ai! I després hem vist que se complicava molt més, hi havia una espècie d'esgraó molt bèstia on no hi havia marge d'error. Llavors, com que per arribar fins allí ja ens ha costat, sembla que a partir d'allí començava encara lo difícil. Molt bé, sortim de la selva del camp, hem fet un descansillo per hidratar-nos. La veritat és que de moment avui no estem tenint sort amb l'off. El primer tram hem vist que se'ns complicava molt i hem decidit girar. I quan anàvem a tornar a agafar el track ens han avisat que està molt complicat i que amb aquestes motos millor que no ho provéssim. Total, que poc hem fet avui. ¿T'has relliscat o què? Sí.
Però l'has agafat de refilón, no, només? Sí, però m'ha relliscat el davant. Ah, el de davant? Sí. Hòstia! Hòstia! Oh! Com és que sempre caic a la pitjor? Uf. Sempre... No, que m'he parat perquè se m'ha desviat cap allí i quan he volgut rectificar... Uf. Hòstia, m'està trucant o no? A veure... Hòstia, m'està... Com la girem ara, tio? Girar-la, no? Cap aquí. No, no, així no, espera, així no. És que... Espera. Oh. Espera. Oh. No hi ha una marxa. Hòstia, no hi ha cap marxa. On està la marxa? Collons. Per què l'han cagat? Què ha passat? Ah, uf. Hòstia! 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 L'hem cagat, tio. Eh? L'hem cagat, sí que l'hem cagat. Eh? És que mira que l'altre dia hi parlàvem, que era una merda aquesta protecció aquí. Això què és, oli? No, és igual, no porteu res. No, ja truco a la grua. Ai. On estem?